En aquest vídeo tutorial veurem com ens podem donar d'alta al Moodle, que és l'aula virtual de l'escola, i com podem accedir-hi. El primer que hem de fer és buscar la pàgina web del centre. Si busquem CFA Solsonès ens sortirà. Normalment la primera pàgina que us sortirà ja és la web, si no segurament serà la segona o així. I una vegada estem a la pàgina web del centre, aquí tenim el Moodle, que és l'aula virtual. Depèn de com busqueu en Google, us pot portar directament a aquesta pàgina. Aquí el que trobareu és que hi ha diferents categories de cursos, que són els diferents ensenyaments que es fan en el centre. El GES és l'ESO, el graduat d'educació secundària, aquest és proves d'accés a cicles formatius de grau superior i PAU, i accés a la universitat, aquests són els cursos d'anglès, aquí hi ha els de català, això són els cursos d'alfabetització, i aquí tenim els d'informàtica. Llavors cadascú, depèn del curs al que s'hagi matriculat, podrà accedir a una categoria o a l'altra. Si per exemple entrem a informàtica, doncs podem veure els diferents grups que hi ha, des de la inicial fins a la 3. Llavors nosaltres accedim i quan estiguéssim donats d'alta entraríem al curs, aquí ficaríem el nom d'usuari que tindríem i la contrasenya que tindríem, clicaria a iniciar sessió i podríem entrar. Abans, però, com que és la primera vegada que accedim a aquesta web, el primer que hem de fer és crear un compte d'usuari nou. Llavors crearem un compte. En l'apartat del nom d'usuari, si veieu tots els camps que estan en vermell vol dir que són obligatoris. En el nom d'usuari podem ficar el que vulguem, però ha de ser un nom d'usuari únic, és a dir, a la plataforma ja no hi pot haver ningú més que es digui així, i no podeu fer servir ni majúscules, ni accents, ni símbols estranys. Doncs, per exemple, ficarem prova sense espais, prova CFA. La contrasenya pot ser la que no vulgueu, també, no hi ha limitacions, llavors escriurem qualsevol contrasenya que nosaltres vulguem. El correu electrònic, hem de posar la nostra adreça de correu electrònic, i en aquest cas jo posaré la de l'escola, CFA Solsonès, després haurem de comprovar-la i llavors aquí fiquem el nostre nom i el nostre cognom. Aquí fiqué això, aquí podríem posar, per exemple, Antoni, i aquí el cognom seria Garcia. La població, Solsona o la població en la qual visqueu, el país, podeu tenir, per defecte surt triat Catalunya, si no podeu triar qualsevol altre país, si sou de fora de Catalunya també podeu triar Espanya o qualsevol altre lloc, i per últim marcaríem que no som un robot. A vegades ens fa triar el cap d'aquest, llavors aquí ens diu que seleccioni tots els quadrats que contenen alguna part de la bicicleta, de la motocicleta, doncs aniríem marcant tots els rectangles que tenen motocicleta i farien següent. Ara és una bicicleta, doncs tots els rectangles que contenen una bicicleta. I ara semàfors, tot el rectangle que conté el semàfor. Una altra motocicleta. I un altre semàfor. Una altra motocicleta. I ja s'ho ha cregut. Una vegada s'ho creu ja ens diu que concepte que no som un robot. I fem crear el meu compte. Una vegada l'hem creat ens enviarà aquí que ens diu que ens ha enviat un correu electrònic de confirmació per confirmar el compte. En aquest moment hem d'obrir el nostre correu electrònic i anar a confirmar amb un enllaç que ens han donat. Què farem? Ara aniré al meu correu electrònic i ho comprovarem. Aquest és el correu electrònic que he rebut. Aquí veieu que hi ha un enllaç on em diu que confirmi el compte. Si aquest enllaç no funcionés, podeu copiar la URL i enganxar-la. Veieu, em diu, hola Antoni, s'ha sol·licitat un compte nou. I ara confirmem i en aquest moment em diu, gràcies Antoni García, s'ha confirmat el vostre registre. I continuem. Fixeu-vos que ara jo ja estic dins del sistema. Ara podria sortir, vinc aquí i surto, jo ja estic dins. El que no podré fer encara, ja puc venir aquí a iniciar sessió i ficar el meu nom d'usuari, prova CFA, i la contrasenya que he posat.
inicio sessió i em diu, hola Antoni, però encara no podria accedir a cap curs perquè l'últim pas, que és poder entrar en un curs, m'ha d'autoritzar el professor o professora que hi hagi. Sí? Llavors aneu al professor i dieu, ja m'he donat d'alta. Llavors en aquell moment el professor us inscriurà en el curs i a partir d'aquell moment podreu accedir a l'aula virtual i podreu treballar en els materials i recursos que hi hagin en l'aula. D'acord? En el moment de sortir, aquí dalt ens sortirà això i venim aquí a fi i surt. I ja hem sortit. I això és tot.